Bé, teníem pendent de la sessió en directe de l'altre dia una de les presentacions que no es va poder realitzar en directe i us deixem aquí la gravació. Havíem convidat a Anna Clària, de secretària interventora de l'Ajuntament de Prats de Lluçanès, perquè ens expliqués la seva experiència amb el model de concessió de manial. Així que, Anna, quan vulguis. Gràcies, bon dia, gràcies per invitar-me i bueno, almenys ho hem pogut gravar després. Us explicaré una miqueta, com bonament pugui, el que vam fer a l'Ajuntament de Prats de Lluçanès. El nostre model el vam basar en una concessió de manial, vale, per instal·lar uns punts de càrrega. Vam fer dos punts de càrrega semiràpida i un punt de càrrega ràpida. Bàsicament, el model que vam utilitzar és de concessió de manial. Vale? La concessió de manial és a través d'una forma de gestió d'un bé de domini públic. El bé de domini públic és aquell bé que està afectat a un ús o un interès públic. En el nostre cas era un pàrquing que era municipal, llavors aquest pàrquing allà van fer la concessió de domini públic. Fins ara aquell pàrquing era usat per tothom de forma lliure i en el moment que creés una concessió de manial és un ús més privatiu per una persona física o una persona jurídica. Vale? Utilitzes l'ocupació especial o un ús de forma especial d'una persona jurídica o física, aquella persona ha de tindre, és una empresa que ha de tindre una solvència, que ja demanes als plecs administratius, una solvència tècnica, econòmica i financera, i que fa un aprofitament privatiu, temporal, això sí, i es manté la titularitat de l'Ajuntament. En el moment que hi ha una concessió, les característiques són que cal fer concurrència competitiva. Això vol dir que no pots adjudicar directament amb una empresa, sinó que has de treure uns plecs i el que vam fer en el nostre cas és fer un concurs, treure uns plecs, publicar-ho, penjar el perfil del contractant i que tothom s'hi pogués presentar. I després, una altra característica de la concessió de manial és que hi ha una modificació del domini públic. Si no hi hagués aquesta modificació, seria una llicència que concediria l'Ajuntament. Però amb una concessió de manial, aquí hi ha unes obres, hi ha una instal·lació, hi ha un anclatge a l'espai públic i per això ja parlem de concessió i no de llicència. I aquesta és la figura una mica que utilitzem per fer aquests punts de càrrega. A vegades hi ha confusió a nivell jurídic de què és una concessió d'un contracte administratiu o el que és una concessió de domini públic, perquè són dues figures que, tot i que són diferents, es sobreposen una mica. I per això us he deixat anotat un informe de la Junta Consultiva de Contractació de l'expedient 29-2021, que aquí ho diferencia una mica. I llavors diu que el criteri delimitador és l'interès públic, amb el sentit de que un contracte administratiu, una concessió, l'interès públic és de l'Ajuntament, que és l'Ajuntament que vol prestar un servei, per exemple, una piscina municipal, i ho fa a través d'un contracte administratiu de la Llei de Contractes, en el que fas una contractació i surt un concessionari. En el cas d'una concessió de manial, que és el que hem fet nosaltres, l'interès màxim, malgrat ja interès públic, és de l'empresa que s'adjudica aquesta concessió de domini públic, perquè hi ha un interès privat també en aquesta explotació. Llavors, bàsicament, aquesta és la diferència entre contracte administratiu i concessió de domini públic. L'òrgan competent en quant al procediment, que regeix pel Decret Legislatiu 2-2003, és sempre el plenari, o sigui, s'han d'aprovar els plecs, adjudicar, tot per plenari. Llavors, es fa per majoria simple, però si la concessió és de més de 5 anys o representa a les dues juntes, més del 10% dels recursos ordinaris, serà majoria absoluta. Tot això ho estableix per normativa. Els principis, bàsicament, d'aquest procediment que vam utilitzar a l'Ajuntament de Prats és que el dret de propietat sempre queda salvaguardat. És a dir, el propietari sempre és l'Ajuntament. No hi ha una traslació de la propietat, sinó que és el que queda en el mateix Ajuntament. Sempre és per una finalitat concreta, no es pot variar. Aquesta adjudicació es fa per la instal·lació d'uns punts de càrrega, no per cap altra cosa, i l'Ajuntament té la facultat d'inspecció en qualsevol moment dels béns i de les instal·lacions. La durada d'aquest contracte, d'aquesta concessió de manial, és, en el cas de Catalunya, un màxim de 50 anys. I també s'estableix sempre una garantia, que és una garantia que
que en el cas de que les instal·lacions quedessin abandonades o hi hagués qualsevol incompliment, es podria rescatar. Llavors, com es fa això? Doncs tot això, les condicions s'estableixen a través de plecs de clàusules tècniques i administratives. Les clàusules que vam fer servir a Prats de Lluçanès les podeu trobar al perfil del contractant nostre o les podeu trobar publicades al butlletí oficial, així com d'altres ajuntaments. Bàsicament, les tècniques estableixen tècnicament què volem i quines característiques ha de tenir i les clàusules administratives, bàsicament, diuen quines obres i serveis s'han de realitzar, els terminis que hi han parlat, deures i facultats tant del concessionari com de l'Ajuntament, les tarifes, si procedeix. Nosaltres, per exemple, el que vam establir els nostres plecs és, vam establir un preu màxim de 0,45 euros quilowatts hora. I llavors també vam establir que a base del temps això podria anar canviant. Cànon a satisfer, el cànon a satisfer que l'empresa que sigui adjudicatària pot satisfer l'Ajuntament. Nosaltres també vam establir un cànon de 0,05 euros quilowatt hora que l'empresa per cada quilowatt hora que aconseguia recargar ens pagava aquest cànon a l'Ajuntament. També els plecs poden parlar de la revisió d'obres, instal·lacions i finalització, què passa amb aquestes obres, el manteniment, com es gestionen, quan finalitzen el termini de concessió, què passa, la garantia que ja hem dit, i també s'estableix un règim d'infraccions i de sancions en cas d'incompliment de l'empresa concessionària. Normalment el que s'estableix també que en finalitzar aquest termini d'aquesta concessió demanial, parlem de que quedi el terreny lliure i vacu, o sigui que l'empresa retiri totes les instal·lacions, però bueno, tot això també es pot establir en els plecs i mirar de fer si hi ha de quedar a mans de l'Ajuntament, si l'empresa ho retira. Això, tot això a través dels plecs és on s'ha de regular. El procediment i els terminis que ens movem, bàsicament ho estableix l'article 66 del decret 336/1988, l'aprovació, com ja hem dit, per plenari. Una vegada tens aprovat aquests plecs i l'inici del procediment, hi ha una exposició pública de 30 dies hàbils, que acaben sent un mes i mig del natural. Hi ha un termini mínim de presentació de les ofertes de 26 dies naturals i després, d'acord amb els criteris que es preveuran en els plecs, les millores que podem oferir i tots els criteris, es reunirà una mesa i es fa una adjudicació. Adjudicació, com hem dit, per ple. I finalment, la formalització, que s'estableixen les clàusules que s'han establert, les millores que s'han establert, es signa tot i a través de llavors ja podem començar a funcionar. Bàsicament, perdoneu, la presentació ja està, una miqueta explicar que el nostre model, que hem fet aquest model que per nosaltres ens ha funcionat molt bé perquè som un municipi petit i sobretot perquè una vegada fet aquest procediment una mica més o menys farragós, nosaltres ja no hem tingut més feina ni a instal·lació ni en quant a manteniment. Pressupostàriament no hem hagut de tindre en consideració perquè no hi ha una despesa de l'Ajuntament. I en aquest sentit ens ha sigut un model per nosaltres molt fàcil, la veritat. Parlat amb l'empresa concessionària, nosaltres quan vam fer aquest procés es van presentar... Si vols deixar de compartir, Anna, la pantalla i així et veurem més bé. I així... exacte. Gràcies. Sí, que comentaves. Sí, comentaves que amb l'empresa concessionària... Nosaltres quan vam treure aquest concurs ens van presentar dues empreses, de les quals totes dues tenien solvència, però al final va guanyar una. Llavors, ara vam també parlar amb l'empresa concessionària per veure l'experiència seva, què tal en un poble de Prats de Lluçanès, que eren 2.500 habitants. Ells ens comentaven que al final aquesta instal·lació era deficitària, però ens comentaven que el 98% de les seves instal·lacions en altres municipis eren deficitàries. I jo també els demanava com podia ser que fos així. Clar, aquesta també és la seva visió, però em comentaven que no estem creixent al ritme que esperaven créixer a nivell de vehicles elèctrics. Nosaltres el que hem fet també, l'empresa aquesta adjudicatària de la concessió de Manial, s'ha de dir que a banda de l'Ajuntament ha signat algun conveni també amb alguna, per exemple, amb Som Mobilitat, amb la cooperativa Som Mobilitat, per un vehicle concret, establint uns preus una mica més econòmics i durant aquest temps doncs, ha resultat que això els ha funcionat
els ha funcionat bastant bé. I finalment només dic que res, que per nosaltres aquest model era el model més senzill en quant a que l'administració no havia de fer més feina ni pressupostàriament ni tècnicament. I ja està, res més, només dir-vos que gràcies per deixar-nos expressar i res, qualsevol dubte també, si hi hagués alguna cosa, puc deixar el meu correu o el que sigui, us poseu, truqueu a l'Ajuntament i us fico en contacte amb nosaltres, encantats de poder-vos ajudar. Moltíssimes gràcies, Anna, per permetre fer la gravació en diferit. Moltes gràcies. Va, bon dia. Gràcies.